Pau i bé. El meu nom és Fra Valentí Serra, de Manresa. Vaig ingressar als Caputxins l'any 1980. Tenia 20 anys, quasi 21. Vaig professar la regla de Sant Francesc el 1982 i el 1987 vaig rebre l'ordenació sacerdotal. Poc després em van enviar al convent de Sarrià per tenir cura de l'Arxiu Provincial, la Biblioteca Hispano-Caputxina i el Museu Etnogràfic Missional. Unes tasques que m'han permès de conèixer en profunditat les arrels, l'identitat, el carisma caputxí. He pogut estudiar-ho, he pogut publicar llibres i articles sobre aquests temes i he pogut també estudiar molt a fons la vida quotidiana dels caputxins, la seva cuina, la seva gastronomia, l'horticultura, els horts ecològics, les tradicions remeieres, unes temàtiques que han suscitat un interès mediàtic i que m'han donat també la possibilitat de convertir les conferències, les trobades, els llibres en una mena d'atri de gentils per poder donar a conèixer la nostra tradició franciscana i caputxina a àmbits que depassen els nostres convents i els nostres àmbits d'influència. Les tasques es realitzen en un convent on s'articula la vida d'oració, de treball i de fraternitat. Comencem la jornada a 7:15 del matí, ens preparem per la pregària, a les 7 tenim els laudes, a 7:15 la missa conventual, després d'esmorzar ens posem tots a treballar, cadascú a la seva feina. A més d'aquesta feina que he dit a l'arxiu i a la biblioteca, també preparo la sagristia i també tinc cura de la part central del jardí, del claustre, que és un espai d'acolliment i de bellesa de la casa. I després treballem fins a 3:15, que ens tornem a trobar per la pregària de migdia, la pregària de sexta, anem tots a dinar, que és un moment també de retrobament, de diàleg, de compartir una estona, i a la tarda seguim amb el treball. Jo treballo fins a mitja tarda i després vaig a treballar pastoralment a la Basílica de la Puríssima Concepció. Fa 35 anys que hi ajudo a les tardes, confessant, atenent el poble de Déu i celebrant la missa vespertina. Acabada aquesta tasca, torno al convent per fer la pregària de vespres a 8:45, després anem a sopar, a 10:15 resem les completes, que és la darrera pregària del dia, i després cadascú es pot retirar, i així cada dia fem aquesta alternança de treball, d'oració, de vida fraterna, i entre tots fem les tasques domèstiques, de neteja, de plats, de tovalls, del convent, i també aquestes tasques, ja sigui a l'hort, o ja sigui al jardí, o ja sigui preparant les celebracions a l'església, preparant els ornaments, preparant les flors, preparant les coses perquè tot segueixi el seu ordre. Aquesta és una mica la vida de cada dia d'un frare que està també obert a rebre el poble de Déu amb les seves necessitats, ja sigui espirituals o ja sigui també culturals, perquè en els arxius i biblioteques s'ha d'aconsellar moltes persones que estan en estudi i en recerca, i es pot convertir també aquesta tasca en una pastoral d'acolliment i d'acompanyament. Moltes gràcies.